Hi ha un cap, hi havia llavors a cada pista, hi havia una planxa de 40 de ferro massís, planxa de 40. S'estenia la fosca d'una nit estelada en lluna plana. Hi havia un dens silenci que sonava entre els arbres. I allà llum s'encenien els llums en els carrers de la vila. Emmudien les pedres. I si feia una miqueta de vent, la pols surava entre els frontis de pedra rogenca de les cases, de marès socarrant pel sol. Com cada dia. Lying in my bed, I hear the clock tick and think of you, caught up in circles. Confusion is nothing new. Flashback of all nights almost left behind.